abans invertint en la sanitat privada. El que encara és més intolerable és que tot plegat es revesteix en una obra social benefactora de la societat, que mira de maquillar per una banda o que per una altra la mateixa entitat destrueix la dignitat de les persones. Podríem trobar encara més raons i podríem trobar més entitats bancàries per assenyalar. Però la Caixa i el que representa els països catalans és prou important com per considerar-la peça clau, responsable i alhora una de les màximes beneficiades de la crisi. Per tot això i molt més, estem decidides a destapar la veritable funció de la Caixa. Per això estem avui aquí, perquè tenim clar que en part és aquí on decideix per nosaltres què fer amb les nostres vides, és a dir, on executen la nostra misèria. I no en marxarem fins que ens trenguin per la força o fins que la Junta Directiva de la Caixa, amb Isidre Fainé al capdavant, assumeixi les següents reclamacions, que són les primeres però que no seran les últimes. Llegeixo les reclamacions. Que la Caixa aturi totes les demandes per impagament d'hipoteca. Per tant, tots els desnonaments que afecten a milers de famílies, als països catalans i a la resta de l'Estat. Que no es produeixi cap acomiadament entre la plantilla treballadora, arrel de les fusions de la Caixa amb altres bancs o caixes. I per tercer i últim, que tot aquell o aquella que vulgui retirar els estalvis invertits en participacions preferents i que avui resten bloquejats, ho pugui fer lliurement i de forma immediata, si així ho desitja. La Caixa ens encadena a la misèria. Que la crisi la paguin els rics!